Hola a totes i a tots. Molts de vosaltres m'heu preguntat com sabia fer aquest exercici del contratemps, d'acord? O com sabíem si una pulsació era forta o era dèbil, que amb el vídeo no l'havíeu entès suficient. Mira, jo us explico una miqueta, d'acord? Això és compàs de 3x4, farem els dos primers compassos, sí? El compàs de 3x4, doncs sabem que cada compàs entra en 3 pulsacions, no? Anem a ficar les pulsacions primer de cada compàs. Veiem el silenci de blanca, val? 2 pulsacions, molt bé. Tenim aquí una altra pulsació, que són 2 corxeres. Tenim el silenci, val? Una pulsació, i això són 2 corxeres, que també val un temps. Sabem que al compàs de 3x4 les pulsacions són fort, dèbil, dèbil. Fort, dèbil, dèbil. Sí? Si anem a fixar-nos en això del compàs, fixem-nos que tant aquest ritme com aquest d'aquí no ens serveix. Per què? Perquè és més ràpid que la pulsació. És a dir, que a cada pulsació hi ha 2 notes. Ara no ens serveix. Però sí que ens podem fixar en aquest cas d'aquí. En aquest cas d'aquí tenim un silenci que està en part forta i una nota que és igual que el silenci que està en part dèbil. Doncs aquest cas d'aquí, això, seria un contratemps. Això que us marcaré en color fluorescent, això d'aquí, seria un contratemps. Si anem a mirar els altres, que hi ha més notes per pulsació, és a dir, que hi ha més d'una nota per pulsació, que són corxeres, semicorxeres, ens hem de fixar en tot això que us vaig comentar, que les corxeres, hi ha una primera corxera que és forta i l'altra que és dèbil. Sí? Si ens hi fixem, aquest silenci està a la primera corxera que és forta i aquesta nota està a la segona corxera que és dèbil. Llavors, com que hi ha una corxera en part forta i una nota en part dèbil, això també seria un contratemps. Sí? I anem a mirar el tercer cas on hi ha silencis i notes. Fixem-nos. Això és part dèbil. Ai, és pulsació dèbil. Però com que és més ràpid que una pulsació, hem de mirar les dues corxeres, hem dit que és fort, dèbil. Fixem-nos, la nota està en part forta, en part forta, i el silenci en part dèbil. Llavors, aquest cas d'aquí no és... Aquest cas d'aquí no és contratemps. No és contratemps perquè la nota recau damunt de la pulsació i està en una part forta. Sí, la pulsació és dèbil, però com que hi ha més d'una nota, s'ha de tindre en compte la quantitat de corxeres que hi ha, o sigui, fort, dèbil. Sí? Doncs vinga, no sé si ha quedat més o menys clar, espero que sí, i us deixo la resta d'activitat perquè l'acabeu vosaltres sols.